Hola, bones, aquest és un game de blog, com dic jo, en català. I aquest és d'un joc que estem fent, el Liberation Special Forces. Seria en català, eh, Forces Especials de Liberació. I, bueno, es tracta d'un joc de... de lliberar de, de, de l'oprimit mitjançant les armes. Òbviament, si no ho fessis així seria molt avorrit, no? Però, també es podria fer, no? Un joc en què tu vas parlant amb gent i... I, bueno, no sé. Mm, això és una altra cosa. Però estaria bastant bé, no? Però... Llavors, de què és aquest vídeo? Doncs aquest vídeo seria un de la pròxima update que hi haurà, que es diu Weapons, que seran armes. I aquest d'armes vindria a ser que les armes tenen uh, no sé com es diria en català, però que tinguin, miri... mm, diguéssim, Ironsides, mirilles i coses, xanegades vàries, va. Bueno. I, bueno, està... Està bastant bé l'update. Uh, mireu-la, mireu-la. Ah, començant amb l'update. Serà ràpid el vídeo? Jo, en, en el joc, programo des del tutorial. O sigui, programo i després miro què passa en el tutorial. Va, és la... és la... No serà així al final, estarà tot canviant, no hi haurà aquest tanc d'aquí. No hi haurà molta cosa, però... I aquest seria... l'update seria dels, dels attachments, no? O sigui, si agafo aquesta arma, amb la F, és... és una doble S4. Que seria m 4 I... Bueno. Uh, com veus, com veieu, es pot canviar de... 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 attachment, o... diguéssim, accessori. Sí, diguem-li accessoris, em quedarà sent accessoris. D'arma. <laughs> Són armes meticuloses, no? Són... armes presumides, o... com... com diguis. I, bueno, Com veieu, Hmm, eh, no te. No te. Oh, sí, nada, vale, o sea, Pero. Hmm. Qué raro. Bueno, resulta que ahora no, no, no sé por qué, pero no te. No no te lag. O sí, sea, cámara lag, que haga que se asimiló. Bueno, es igual. Por. ¿A qué. La idea tendría que ser a qué. de que són, són aquestes coses que aquí, com la mirilla aquesta tan gran, i pots canviar amb la roda del ratolí. la roda, quan apuntes i mous la roda del ratolí es canvia la mirilla. I aquí està l'update. És així de simple. Bueno, també bueno, hi ha altres coses, com un, aquest pazoca, per exemple. Pots canviar també d'això i bueno, està en fase de, de, de desenvolupament o desenvolupament i bueno, cliques i tira el coet i bueno, aquesta seria l'update encara no s'estrueix per exemple el tank però va, ja, en algun moment Eh... bueno aquí s'acaba l'update Dope. two